Ara farem la via Reggera. Des de la via catalana farem la via Reggera. Podeu veure, és un camí. Camí, carretera, hi passen. Passen cotxes. Aquell una mica més i l'atropellen. Ja tinc el cotxe. Aquí n'hi ha un, una fierota, ja està aixecat la pedra aquesta. Llavors, pensa que sigui gros aquest. Tia, déu-n'hi-do. Oh, i un de petit. Un de petit podrit. Aquí. Hi ha un altre de maco. Li ha saltat l'ou, aquest. Li ha saltat l'ou, pobret. Vam ensenyar cap més. Per aquí. Hi ha un altre. Si en trobem cap més. Mira'ls. Un allà dalt. Aquí al marge. Camí de les pedres. Aquest serà molt difícil. Ui, mira, sorpresa. Pobret. A parir. Tronxo. També ens l'emportarem. No ho sé. Miraré per aquí dalt. Si n'hi ha cap. Un cruce de caminos. Ui, sembla que en veig un allà baix. Ostres, Manel, que bonico. Doncs aquí hi ha aquí uns ous que surten. Ho farem això. Oh,
La Via Raggiera. Vinga, visca Catalunya.